Per entrega al senyor Josep Marc, representant de la Secretaria de l'Esport de Barcelona. Amb una marca de 9:41:20, proclama subcampiona de Catalunya absoluta de 3.000, Duae Trujillo, independent. La Federació Rossi, presidenta de la Federació Catalana de Rossi. Cerimònia d'entrega de medalles al brot de l'allargament de pes masculí, categoria sub-23, amb una marca de 12-13, medalla de bronze per a l'Osa de Fe, del Club Atlètic Igualada. Amb una marca i amb una marca de 13-23, campió de Catalunya sub-23 de llançament de pes, el nou valor de l'agrupació de Catalunya. Pels guanyadors de llançament de pes categoria absoluta. En tercera posició i medalla de bronze, una marca de 16-16, José Javier Ortega, del Torellà Atlètic. Amb una marca de 16-39, demanem a Joan de la Torre